senyora Budó, creu que les càrregues dels Mossos contra els manifestants a l'aeroport estan justificades? Estan justificades, sí. Perquè reprimint-los a cops van evitar que les protestes anessin a més i que als manifestants se'ls pogués acusar de sedició. Està dient que els van pagar pel seu bé? Els van pagar pel seu bé, sí. A veure, un moment. S'adona de la barbaritat. Què? Ho veu? Ara aquest mosso l'està pagant per protegir-la, perquè vostè estava a punt d'insultar-me i cometre un delicte d'injúries cap a la meva persona, eh? O sigui que aquest mosso l'està salvant. Dóna-li les gràcies. Què? Dóna-li les gràcies al seu mosso. Gràcies. Molt bé. Gràcies. Veu? És que... està clar, no? Alguna pregunta més? Vostè tenia la matxacada abans. Sí, però me n'he oblidat, eh? No, és que no volia fer cap pregunta jo. No, doncs pensi la pregunta perquè et sembla molt interessant. Faci la pregunta, sisplau. Aquí estem tots per protegir-lo, o sigui que no... Faci, digui. Té alguna cosa a dir sobre el noi que ha perdut un ull per un projectil de la policia? Aquest noi, no? El protegia. Josep Maria, dona'm la porra. No, no es preocupin, que no és per vostès. És per protegir-me a mi, eh? Perquè digui el que digui, fotré la pota. Ah!